Consumillor. L'increment d'estafes informàtiques en els últims anys és preocupant. Els estafadors obtenen les dades privades de la víctima fent-se passar per un organisme oficial, entitat bancària o empresa comercial. La suplantació pot dur-se a terme a través d'una pàgina web falsa, un correu electrònic fraudulent, una cridada telefònica o un SMS. A continuació, et donem els consells a tindre en compte. No respongues a correus electrònics, SMS o cridades que sol·liciten dades personals, bancàries, claus o contrasenyes. Desconfia de missatges, correus o cridades amb peticions o incidències estranyes. No obris arxius, enllaços ni aplicacions que vinguen de correus, SMS o missatges de xarxes socials sospitosos. Revisa regularment els moviments dels teus comptes bancaris i targetes de crèdit. I si tens qualsevol dubte, contacta a la Unió de Consumidors de la Comunitat Valenciana i t'assessorem.